El grup de 51 persones del Ripollès que a principis de la setmana passada van marxar de creuer pel Mediterrani han tornat a casa sans i estalvis. Viatgers que han viscut de primera les restriccions que s'han implantat a Itàlia, el país europeu més afectat pel coronavirus. Degut a unes resolucions del govern d'Itàlia, prohibien el desembarc de passatgers als ports italians, que només podien desembarcar els passatgers italians que acabaven en viatge. Barcelona va ser el punt de sortida del creuer i també havia de ser el lloc d'arribada d'aquest dilluns. Finalment, es va decidir avançar el retorn a terra ferma. L'únic moment que va haver una mica de por és per quan van dir que no es podia arribar ben bé a Barcelona perquè segurament no deixarien desembarcar els vaixells. I llavors els de Costa Creuers, que s'han portat superbé, ens van demanar, doncs, aviam què podíem fer, i entre tots vam concordar que podíem baixar a Marsella, ens van posar uns vaixells, uns autobusos a nostra disposició fins a Girona. En principi tenim que anar a Barcelona, però vaig muntar-ho per canviar a Girona. Ens vam vindre a buscar l'autocar de Ripoll, en Coll, i vam venir, doncs, cap aquí. I en poques hores vam estar a casa tots. Per sort, el confinament al vaixell està més que correcte, i inclús hi ha gent disposada a tornar a viure l'experiència d'un creuer. Ens ho vam agafar bé, el vaixell estava de conya, hem aprofitat a tope, l'hem conegut a tope, menjar boníssim, les festes també estaven molt bé, els espectacles, i bueno, hem gaudit al màxim aquesta setmana. Mirarem a veure si la companyia ens pot fer alguna història, alguna compensació o alguna cosa per tornar a vindre. De totes maneres, sense pràcticament reclamar res, ens van abonar 400 euros per persona, que ja les tenim abonades al nostre compte, i la gent, a més, les excursions que no s'han fet, i en principi tothom estem contents. L'agència de viatges no pot parar la seva activitat. Segueix atentament l'evolució de la crisi sanitària a escala mundial. Trobar solucions als problemes de mobilitat que puguin patir els clients que té arreu del món és la prioritat.